Bueno, per fi, senyors i senyores, al meu canal, del canal de Don Mostazo, que no sé què collons parlarem, però bueno, de moment parlarem de futbol del Barça. Tampoc parlarem aquí de qualsevol equip. I com que el canal té intenció de... no té intenció de monetitzar, més que res, té intenció de que fem comunitat i que qualsevol persona que em miri, comenti i digui fes això, fes l'altre, o sigui, fes l'altre, parla d'això, parla l'altre, no penso fer coses, o sigui, no em digueu aquí que tregui el nabo perquè no el traurem, però bueno, no sé, si algun dia arribem a molts subscriptors, pues potser sí que ens traiem el nabo, no? Nah, ja ho veurem, nada más. No diguem gilipollades, que després tot això queda guardat. En fin, començo mitja temporada, no passa res. Barça-Sevilla. I d'aquí 2 dies, Bayern de Múnich-Barça. No faltarà. I el Madrid el cap de setmana. Ole, ole, que no falta res. Que se sàpiga que jo no sóc resultadista, Començo ara perquè tinc les coses llestes ara. Si les hagués tingut llestes l'any passat, m'hagués cagat en la puta ben cagada. Que passa que m'ha tocat que ara em funcionen les coses aquestes bé, en teoria, no hi ha edició, no hi ha una merda, però, hòstia, és el que hi ha, tios. M'ha tocat començar amb Hansi Flick. M'ha tocat començar amb un animal, amb una bèstia parda que ja ens va ensenyar que ens arrotllava quan jugàvem al Bayern i arrotllava tot el que trobava viu i ho estava tornant a demostrar. Ho estava mostrant amb un equip de bebès, de gent nova, de gent que no havia jugat junts, de gent que semblen aquí. Ahir, bueno, no parlarem tampoc molt del partit perquè no vaig tenir temps d'apuntar-m'ho, no sé com collons en recordar-me'n, ho estic fent pel matí, em vaig apuntar coses ahir, aquest matí unes altres coses i faré una altra cosa que se m'ha corregut i punto. Si us agrada bé i si no, a prendre pel cul, ja veus, és molt fàcil, amb un sol clic i pam, que també amb un sol clic pots, no diré mai lo del like, però veu, dic, el primer vídeo queda per tots, li podeu donar i també comentar, no sé com va. Igualment, com em desmonetitzaran tots els vídeos perquè alguna cosa o altra, me la pela. Jo el que vull és que siguem comunitat, una comunitat, gran, molt gran, gegant. En fi, ja ho farem, ja. M'he perdut, no? Sí, m'he perdut, ja? El primer que faig, doncs com que m'he perdut... no, estava parlant de Hansi Flick, que polles, no em perdo, Hansi Flick, és l'heroi. Aquest tio, en el moment que jo vaig veure que portava els jugadors del Barça, que sempre arribaven allà, no sé si ho havíeu fixat, que arribaven allà vestits com els hi donava la puta gana, que Koundé semblava, jo no sé què semblava aquell tio, però vamos, era per parar-li els peus, que parés la policia abans d'entrar al camp. No perquè n'és vestit que no m'agradi, simplement perquè ets un jugador de futbol que cobres una milionada, cabron. O sigui, ja tampoc cal que vinguis de Valenciaga amb coses així que sembles la bruixa avorrida, vestida cada dia. Hòstia, això tampoc cal. Jo tampoc demanava però bueno, Hansi Flick ha decidit que vagin amb... doncs bueno, jo quan jugava a futbol, jugaven al Júpiter i anàvem vestidets del Júpiter, amb el xandall, quan anaven cap allà i a sobre pagaven, no em pagaven, saps? Doncs que vagin vestits del Barça, hombre, cago en la puta. I després de Champions, cuidao que van amb un traje, que els he vist, no sé si portaran sempre, però espero que sí, un traje així, verd, gris, així, de les SS, una cosa així. Hansi Flick sap el que està fent. Allà hi ha disciplina, es nota i es tradueix en les bandides als rivals. Pallisses, rere pallisses i pallissa més pallissa. Toca perdre algun dia, joder, jugues amb gent que fa 2 dies jugaven al cadet. O sigui que, tranquil·lets. En fi, què porto avui? Com és el primer vídeo, la primera idea. Ahir mirant el partit vaig pensar, per què no agafes i canvies i fots com si això... a veure si m'explico, me cago en la puta. Com si cada jugador, com si tot el partit, la plantilla del Barça fos la plantilla d'una discoteca. No plantilla, sinó simplement plantilla, o la gent que et trobaries per una discoteca, que es diria l'Sputi Club. I bueno, diré nom per nom, el seu càrrec o el seu rol a la discoteca i després pues, una miqueta el que se me'n recordi a mi del meu cap rebentat del partit que van fer. I començarem, com no, amb el porter Iñaki Peña. Iñaki Peña, qui seria una discoteca Iñaki Peña? Doncs Iñaki Peña seria el porter mandao que ve de disco xunga, una disco xunga de Mataró, de Cornellà o una cosa així, que ell semblava que era un tio amb vocació, que era el puto amo, un tio que deia, seré el millor porter del món, allà, al Masnou, a un polígon, però després el porten aquí a l'Sputi Club amb nivell i, bueno, no és el porter titular ni de broma. Bueno, ara sí, perquè li van fotre 4 destralades al primer i ja està. En fi,
Seria això. Què passa, Iñaki Peña? Ahir Iñaki Peña es menja la que li tiren, literalment. És un porter que per mi no té, no té nivell, ja et diré que no té nivell Barça, potser no té nivell ni per molts equips de primera divisió, perquè et dic jo que ahir el Nyland o el Nylon aquest que té el Sevilla li foten 5 i li haguessin pogut fotre més, i et dic jo que el contraatac que li fot Lewandowski li fa l'Iñaki Peña i l'Iñaki Peña se la menja amb patates i amb tots els acompanyants que et puguis imaginar. Parlant d'acompanyants i patates, un moment que m'estic deixant una cosa. Ai. Això és una altra cosa. Aquí no hi ha edició alguna. No s'ha dit res. Per què no s'ha dit res? Perquè no en tinc ni puta idea. Vale. En fi, que se l'hagués menjat. Amb tot el que m'està deixant allà al foc, s'ho hagués menjat. Iñaki Peña, bueno, quan vingui el porter nostre, el Chonchins, a.k.a. Smoker Sun, pues espero que... Jo, segons Hansi Flick, vaig sentir, va dir que aquest partit i el del Bayern el jugaria Iñaki Peña, i jo crec que ho fa perquè si el senyor Chenchuns li foten una esbandida guapa allà, no sé si juguem allà o aquí, és igual, el Bayern li fot una desgràcia, ens el carregarem tots. Jo crec que no, el que passa que jo soc temperal, jo no sé quan faré els vídeos, espero pillar-li el rotllo per fer-los just després del partit, però més d'un dia hi haurà crits, però no serà ara perquè Hansi Flick no s'ho mereix i punto. Iñaki Peña, ja ho he dit, Valde, qui seria Valde? Pues Valde seria l'RPP d'aquests que et porten a la zona VIP, xixa, xampan que treu bengales. Seria el típic que, pues això, relacions públiques, que està allà a l'Instagram que t'etiqueta, que no sé què. Bueno, es feia més al Facebook, no? És que fa molt que no vaig per allà de discoteques. No és que sigui un abstemi, al revés, veig com un fill de puta, però no, discoteques, por ahí. Ara, bueno, estic canviant. Estic canviant. Por 2 días. Que son muchos. En fin, Valde. Bueno, Valde, per mi Valde és un misteri. Tant pot aconseguir a Hansi Flick convertir a Valde en una mena d'Alfonso Davies o un altre tipus de pavo, un avió, que sigui un caza per la banda, que tal... Però tot jo crec que dependrà una miqueta del cap que tingui Alejandro Valde, perquè jo crec que és una mica... Ja me'n recordo les declaracions aquelles, ja fent-se una mica el superstar. Espero que Hansi Flick el porti al seu lloc i que comenci a prendre millors decisions, perquè jo crec que és un tio que té moltes qualitats per ser molt bo, és ràpid com un fill de puta, però, hòstia, a vegades la velocitat és una mica dembelista, no? Guardant les distàncies, perquè Dembélé era un cabron desgraciat, o sigui, Dembélé estic segur que regatejava per inèrcia. Llavors li podies dir que anessis per la dreta i que centrés, però és que ell no ho sap fer. Ell el que tenia que fer és 4 gilipollades estranyes que no sabia ni ell ni els seus companys. Però crec que Valde no és així. Crec que Valde pot sortir un lateral d'anys o de ventes, que això és una altra cosa, que el Barça hem d'aprendre a vendre. Que sempre que surt un jugador bo, el tenim 1000 anys fins que ens rovella allà. Hem de saber vendre. Si Valde és molt bo i trobem una altra opció bona o surt algú de la cantera més bo, pa afuera. No em caso amb ningú. Seguim, perquè n'hi ha molts, Íñigo Martínez, jefe de porteros, captador de captadors, diguéssim, no? En plan, com el que va captar Valde, el que va dir tal, un tio seri, un tio que el veus allà, jefe de porteros, que potser no està sempre a la porta, però que quan el veus és perquè ha passat algo xungo, que el veus allà amb el pinganillo, amb els tatuatges, que li peta el polo, que dius, hòstia, cuidado, apaga el cigarro cap aquí, que ve i t'agafa de la pescueza i que va fora, per la porta trasera, així com els gossos, com es feia a les pelis antigues. I Íñigo Martínez en el partit, em sembla, bueno, en el partit i en general la temporada que està fent em sembla l'hòstia. Jo estava cagat a sobre quan Araujo es va lesionar. Ni que Araujo també et he de dir que mai és una persona que m'hagi agradat molt, m'agrada que sigui un toro defensiu, però és que no va ser des de que ens l'agavali amb el París, que aquell dia però hi ha més d'una que dius amb els peus aquest tio porta uns peus que no són del tot de futbolista. Ara, sí, clar. També saltar-se l'escut
Aquí crec que hi ha un mànager o un, saps, algú que l'ha ajudat a dir salta't l'escut, perquè crec que comencen a veure les costures, col·lega. Però bueno, és que em cau bé, és un uruguaio i tal, què vols que et digui, però bueno, jo crec que aquest tio és una venta. Però bueno, Íñigo Martínez i Covarsí s'han tornat, el típic, són com jo que sé, el Padrigui, i saps, no sé, és una cosa preciosa. De Covarsí en parlarem, perquè és una bèstia, però Íñigo Martínez té molta veterania, sap portar lloc, tira les línies com un cabron. Epa, que me muero. Ep, llop! Molt bé. Tira les línies com un cabron i jo estic molt content amb Íñigo Martínez. Molt bé, dona impressió. Jo, si fos delanter, estaria espantat en veure... No fos la por que fotia Puyol, perquè Puyol ja veus allà com agazapat, com un tigre que dius, això em saltarà al coll, però Íñigo el veus que dius, aquest, si potser em fotrà una hòstia, saps? Potser em dona un codazo, d'aquests que fan els futbolistes així que sembla que no, però entren tot l'ull, saps? Aquest és un tio que tal. M'agrada, Íñigo, m'agrades, molt bé. Covarsí qui seria a la discoteca? Seria el xaval que va venir d'un poble i que lentament van arribant i les van anat fent grosses i al final és l'ídol, que tothom és un heroi del poble, arribat per quedar-s'hi, és l'hòstia. O sigui, ve del poble a l'Sputi Club i a l'Sputi Club el recorda cada cap de setmana, el troba a falta si no ve. És un heroi, és un puto heroi. I ara, fora conyes, en el partit d'ahir, jo ja fa partits, però és que el d'ahir, quants passes tira des de la línia defensiva fins on li surt de la punta de les pilotes. Hi ha un que li fa a Lewandowski al peu, que està Lewandowski i diu, hòstia, que la tinc. I perquè Lewandowski està bé, no està com l'any passat i la sap d'això, però és que és un passe que és massa perfecte. És que tothom fot així. Què ha passat? Crec que és una bèstia. No he vist... És que és perfecte un central que faci això. És perfecte. Hi ha uns centrals que tenen sortida de pilota i el que és la sortida de pilota per ells és sortir, tiquití, passe. Molt bé, però clar, a l'altre mig centre està dormit i entra un altre amb ràbia, que és el que fem nosaltres, i no et deixen, em fan una pressió alta, et poden fer un contraatac, et poden generar perill. Però sí, clar, si el cabron del Covarsí tira aquest passe i la falla a 3/4 de camp, la recepció a l'altre, tampoc és un drama. I si surt bé, és en la polla. I està sent la polla. És que és increïble. Ara, també té algunes cagadetes, diguéssim, perquè no li podem dir tot molt bé, muy bien, als niños no se'ls diu muy bien, també se'ls ja fotrà pam-pam al culet, i el pam-pam al culet és el penalti que quasi fa. Quasi fot un penalti que sort que és fora de joc, molt just, però, hòstia, amb les mans no, perquè havia passat ja. Què passa que li surt aquesta rabieta de, pues et tiro, no em pots fer-ho això, Pablito, sisplau, Pauet, no, amb les mans no, caca, les mans, caca, no, a la boca no, vale? Prou. I Íñigo Martínez aquí és on ha entrat el seu paper. No sé si se m'està sentint, que tinc molta gana, està gruixint la panxa i no sé si se sent pel micròfon, no sento res. En fin, Íñigo, controla'l, però clar, és que Íñigo també jo crec que el mira i diu, jo crec que davant tinc a Jesucrist. Jo no puc dir-li res a Jesucrist. Què li he de dir? Ell m'ha de dir, explica'm, guia'm, il·lumina'm. Tampoc és així, Íñigo, tampoc és així. És molt bo, és un astre, és una bèstia. És que jo no ho havia vist, això, però... Controla'l, que tu vens del gueto. Per on vaig? Hòstia, quin pal... Per on vaig? M'he perdut? Íñigo l'he dit, Covarsí l'he dit... Vaig per Koundé. El Koundé és el típic que està a la VIP de veterano, és el típic que ja fa molts anys que va a la VIP. Que dius, sempre van allà molt bé vestits, uns quants, que dius, són els que venen de droga, segurament, venen per l'OPA, perquè sempre estan per allà, això no ho paga ningú més que són ells ho paguen ells, i li paguen totes les noies que estan per allà en el d'això. Doncs això és que seria Koundé, i el que està sent Koundé és que Koundé també és un atractiu que de l'any passat a aquest any, Ferran Torres, segons la gent diu, va anar a un psicòleg dels taurons, el que anaven tots els taurons de l'Aquàrium, però el que ha fet Koundé és un altre rotllo. Jo crec que Koundé directament li ha vingut un druida d'aquests d'Àfrica que
que posen les targetetes allà al cotxe, al parabrises, que et curen tot, des del càncer, des de que tindràs treball, et busquen nòvia, et fan, bueno, t'ho fan absolutament tot, no sé, no he anat mai, però segur que tanquen els ulls i foten alguna d'aquestes, però jo crec que com millor cotxe tinguis, millor druid et ve, més xulet. Llavors, clar, li ha vingut un mag d'aquests, màgia negra, guapa, si no s'explica per què Koundé, o l'any passat li volia fer la cuna al Xavi i és un fill de puta, o estava hivernant o no, no ho acabo d'entendre. Koundé, no sé què t'ha passat. Però estic content, estic molt content, però no ho entenc. Jo si fos Xavi m'estaria cagant en la puta casa. Sí que és veritat que Xavi és que era un monitor de menjador de col·legi, perquè recordo, mira, a la Sotana, grandíssim de Sotana, vaig veure que filtraven unes imatges que havíem trobat de Xavi parlant-los als jugadors, dient-los que si ho feien molt bé els invitava a sopar, no sé quines merdes, però com bueno, és que jo em vaig quedar al·lucinat, o sigui, és nivell, ja et dic, nivell de primària en gent que a dintre tens Lewandowski, tio, que tens Lewandowski per dir Lewandowski, tens més gent, són joves però no són gilipolles, home. En fi, penós, allò és penós. Em perdo, on soc? Ah, sí, Casado seria el típic que bueno, que és de per allà de la zona i està al Parquineo i ven tot el que pot, ven des de petes, dins de pastís, dins del que troba, ell ven. És el típic que ven al pàrquing, fora de tot el que passi per allà a la discoteca, ell és el camellito. Que està... Bueno, Casador, un altre, no sé, això és obra de Hansi Flick, que potser també és un mago d'Àfrica, però d'Alemanya, o és un instructor militar, o no sé què collons és, però clar, aquest xaval està jugant a primera a primera ref, i ara aquest tio està jugant aquí, que deien de Bernal, però és que Casador és una bèstia. O sigui, jo a Casador no li donava un duro, jo em dedico a mirar molts partits, i ara sí que no són, no dic highlights, partits del filial, i partits del juvenil, i merdes així, quan tinc temps lliure i m'avorreixo, imagina't. Però que no, aquest tio per on ha aparegut. Sí que l'havia vist allà, però no era ni el millor, ni se l'esperava ser el millor, i em semblava un d'aquests jugadors de la Masia pesats, que l'únic que fan és de moure cap aquí, cap allà, que no tenen res, que dius, no tens suc. Pues sí, que té suc, el cabron, sí? Tampoc és que estigui fent... Vamos, és que el que fa ho fa bé. Un tio que es limita a fer el que té que fer, bé, punto. Molt bé. Sempre en el meu equip aquesta gent. Sempre en el meu equip. I et giro jo que no tinc ni puta idea del que faria jo quan tornessin Araujo i Christensen, però és que tampoc tinc ni puta idea del que passarà quan tornin tota aquesta altra gent. Haguéssim hagut de vendre Frenkie de Jong abans. Ho he dit centes vegades, però ho he dit amb els amics. Aquí no ho he dit, però, bueno, en fi, a partir d'ara tot el que et digui queda. I punto. I més, Ansu, el camarer novato. L'Ansu és el camarer novato, és el típic que acaba d'entrar allà i que amb la careta així de bon nen que té, que fa com que sí, no s'entera res i cauat al terra i ara no sé què, i aquest no sé si ens el quedarem, però anem un altre. A mi fa pena Ansu Fati, la veritat. Sembla que ara pot ser una que s'adapti una mica, però jo tampoc he sigut mai molt de que el confiaria en ell. Jo crec que Ansu Fati van ser 4 dies que una temporada, mitja temporada, posa-li, que va tenir allò del gol i que li entraven, que ell tampoc sap com entraven, no ho sabem nosaltres, no ho sap ell, no ho sap ningú. El que més va molar d'Ansu Fati era el seu pare, que es deia Borifati, i el nom mola, feia molta gràcia, no sé per què. No sé ja què em recorda Borifati, però em fa riure. I... Hola, Bori, que sé que m'estàs mirant. I no tinc molt més a dir d'Ansu, perquè si no l'acabaré mai, tinc molta gana. Lamin, pues Lamin és el nen popular, però ja no de la discoteca, sinó de la zona, de la zona que ja va per allà i que ve poc perquè està a viatge, perquè surt a Netflix, perquè és un fora de sèrie, perquè quan ve allà tothom està flipant, saps? Bueno, és igual. Perquè a vegades se m'escapa, diré tonteries, saps? Però una cosa és que no em monetitzin el vídeo, l'altra cosa és que em fotin, jo què sé, ja no sé com va la societat, quin tipus de broma pots fer, quin altre que no. El més probable és que acabi a Garjola, perquè no és bona idea, ningú que em conegui sap que és bona idea res del que estigui fent, però bueno, com que tampoc està molt ben editat, perquè no està editat, i tampoc sé fotre música de fons, no sé fer res,
Però potser dic això i al YouTube ara quan intenti penjar-ho trobo una música a fons i no se'm sent i la cago i em cago en la puta i no sé el que estic dient. Llavors, no vull perdre. Lamin, ja et dic. Ah, sí, bueno, clar, partit de Lamin. Partit de Lamin, què hem de dir de partit de Lamin? Que és una hòstia. És que jo soc... no seré mai jo el que digui comparacions amb ningú. I ja et dic que no el comparo amb ningú, el comparo amb Lamin. Lamin està fent història de ser un xaval jove que si segueix amb aquesta projecció és que per això no vull comparar-lo amb ningú perquè encara es passarà, encara serà una bèstia. Jo sóc dels que diu que encara fotrà un Neymarazo perquè és un xaval, jo amb lo de Lamin és un xaval que jo veig, per exemple, en Sufati el veig com ai, que palmo, en Sufati és del rotllo estoy muy contento de estar en el Barça, está muy emocionat. Lamin és així. Ja, sí, bien, sí. Li pela, li és igual, és un psicòpata, és com el Covarsí. Bueno, no són gent que no són de la mateixa pasta que estem fets nosaltres. Van néixer, doncs no ho sé, jo crec que els van crear, ja començo a sospitar i tot. Sospito, de que s'hagin creat aquests dos tarats, perquè no és normal, home, que són menors d'edat, que estan allà jugant a la selecció espanyola i la gent allà els veus a la sub-21, home, però què és això? Però si els és igual, si els és igual, exactament igual, i amb el Bayern els hi serà igual, i contra el Madrid també els hi serà igual, i si cal marquen, i si cal salven una contra, si és igual, és igual. No sé ni en quina quedar-me, el xut amb exterior aquest que fa que el pare el capullo aquest que no va voler, no l'ha volgut més perquè ets ha parat, però que per començar aquí és quan veus que Iñaki Peña no té nivell de primera divisió. O sigui, si Iñaki Peña hagués estat a l'altre bàndol, aquest partit acaba en 10-0, perquè tot el que li han xutat, no us enganyeu, en fora de joc a Iñaki Peña ha entrat. Després les línies estan ben tirades, però s'escapaven i les fotien. No n'ha parat ni una, aquest cabron. En fi, no vull insultar-lo perquè el Bayern ha de jugar. Ara, quan se'n vagi, Iñaki, espero que te'n vagis i que et venguin, bueno, que ho faci la directiva. Ja, hòstia. Em perdo. Sí, he començat. Estàvem parlant de Lamin, sí, el xut amb exterior, hagués pogut entrar, tot el que ha tocat, ha hagut una que ha fet un canvi de ritme, canvi de direcció, canvi de jo que sé, que els altres tios han fet, ja està, i ha xutat que ha anat alta. I arriba a entrar, tot el que ha fet avui, arriba a entrar o arriba a passar una altra cosa, bueno, jo Lamin sempre un 10 així. Següent, Rafinha, és el perfil que domina el cotarro de la droga de la discoteca. És el típic que està per allà, que ho sap el gerent, ho sap tothom, bueno, el gerent potser no, però se sap, tothom ho sap, que està allà, apoyat per la família do Brasil. Té el brasiler Rafinha, el que tinc jo, vamos, Però bueno, que el partits de Rafinha, el que està fent Rafinha últimament... Jo al Leeds també he mirat resums i coses i tinc un company que m'agradaria molt a veure si algun dia, que passa que no sé si té material per fer, però m'agradaria connectar i parlar a futbol amb ell, que és el José, bueno, una bèstia, un tio que es pot equiparar amb Maldini, amb el calvo Maldini, el que sembla una oliva, arbequina, aquest, pues bueno, amb el Rafinha anava a dir, amb el José em mirava resums extensos del Leeds i era molt bo Rafinha, juntament un altre que es deia Rodrigo, no el del Madrid, un altre, anaven per cada banda si no m'equivoco, i molaven, bueno, eren una mica punyals d'allà, d'arribar, de ficar-la, després tenien un altre que les acaba de ficar, davanter, no sé si es deia Bamford, una cosa així, bueno, no me'n recordo. I la temporada que va venir aquí, decepcionant com ella sola, però que és que aquesta que està fent ara ha superat el Rafinha del Leeds i el que ens esperàvem, sent un jugador que és de Brasil, que ens esperàvem un mínim de pirar-se d'algú i tal, doncs bueno, inclús avui ha fet una cosa superbasta així, trepitjant la pilota, que segurament s'ha relliscat o alguna cosa rara, que s'ha anat de dos per primera vegada de la seva vida. Felicitats, Rafinha, per fi, hòstia, t'has anat d'algú, em sembla molt bé, però fora d'això, ell s'ha de fixar en centrar, últims passes, xutar, que tens bon xut, xuta! Tu, xuta, hòstia, quan vagis per allà, catabam, cap a barraca, hòstia, que això és el que vol Hansi Flick, per favor. Ja en queden molts. Lewandowski, gerente organizador, aquest que també el veus amb el pinganillo però amb el traje, aquest que sí que no t'ha de veure fumant a la discoteca, el que et veta per vida, aquest home. Doncs aquest home, poc a parlar. Lewandowski l'únic que ha de fer és que li arribin pilotes i marcar-les. I punt. No cal més. Sí que està molt bé que a nivell associatiu
d'anar a rebre una mica i tornar-la perquè li tornin a... Hòstia, em destrosso. Que li tornin i tot el rotllo, està molt bé. Però ja tindrem a Dani Olmo darrere seu. Li solucionarà molta feina. Vull dir que Lewandowski bé. Lewandowski el que ha de seguir fent és això. I deixar-se de tangos i paelles a Castelldefels. Pedri, mira, Pedri seria... Ah, bueno, hi ha un que m'he saltat, però és que no va jugar, em vaig equivocar, que és Eric García, perquè posava que jugava i no jugava, i, bueno, vaig posar com un client pijo. I és perquè l'entengui, Pedri seria com un client, no dels clients pijos, estaria amb el grup de típic de gent normaleta, consumidors que estan per allà i tal, però que seria el consumidor de veritat. Aquest que potser són amics de la uni, no ho saben, però se'n va al bany i no és a pixar ni a cagar. Llavors, és aquest bien però no bien, saps? Estoy en la uni però hago mis coses. És una mica aquest. I què passa amb Pedri? Que Pedri jo és una cosa que a vegades la gent dubta. Jo pensava que era mig centre ofensiu, però es que ha de jugar més a la base. Coses d'aquestes són les que no entenc de molta gent. Em passava, per exemple, a canviant de futbol, i en cas que potser no el coneixeu, que és Gravenberch al Liverpool. La gent el posava a interior i insistia, i que és malo. Joder, tio, jo veig clar que aquest tio és un pivot. Per jugar sol o acompanyat. Da igual, plata único, és un jugador per això, i en Pedri veig el mateix. No és el mateix perfil de Gravenberch, que no és per res, Gravenberch és al revés, és un tio que et tirarà línies endavant, defensa bé, té una pota llarga, però Pedri, que sembla un yonqui, és un tio que té màgia, té retoques d'Iniesta, diguéssim, una mica, i de Xavi, és que no, bueno, a veure, ja dic que no vull comparar, però és que, bueno, perquè ens entenguem, és un tio que li dones a la base i no te la perdrà, i te la pensarà, i pensa el que fa, te la tirarà a un lloc correcte, o sigui, pot fer canvis de joc, et va avançar en línies, inclús t'està marcant gols, de xut, arriba... No sé per què, la gent no ho veia clar. Jo ho veia clar. Pedri, aquí és on està jugant, és on ha de jugar. D'interior també, però millor i tot. O sigui, interior potser era l'opció bona que a vegades no utilitzàvem, però és que crec que és millor una base acompanyat amb algun tio com Caçador, que no m'ho esperava, preferiria un Bernat en aquell moment de principi de temporada, però no és fins a quin nivell Bernat hagués pogut estar a nivell que està estant Caçador, Jo crec que Bernat no hagués estat a nivell que ha estat Caçador i que han tingut sort divina, que s'hagi lesionat amb carinyo, perquè és una putada per un xaval tan jove lesionar-se i tal, que potser és millor lesionar-se ara que no després. No sé el que estic dient, no sóc metge, rebenteu-me els comentaris. Rebenteu-me a mi, dic, Bueno, rebenteu els comentaris, hòstia, clar que sí. Més... em perdo ràpid. Fermín, sí. Fermín el tinc claríssim, és el típic que també estaria al grup aquest de Eric García, que seria el Pijo i típic, i l'altre, i Pedri, també estaria Fermín, que seria un altre d'aquests que també s'adapta a un grup així, suposo que s'adapta més perquè hi ha noies en el grup i veus que va ben vestit o així, andalú, que veus que no trenca un plat, que s'adapta molt bé al grup, i a la que estàs a fora fent-te un cigarro, ja et ve i dius, tu, que ja et treu una placota així maco ja, saps, d'aquest guapo de ser del sud, i et diu, esto crema, nene, però no sé què, saps? No per vendre-te, no per vendre-te, només per, saps? Per trobar-se un col·lega en el que escapar-se, fer el que ell vol, saps? Per després tornar a la festa i fer com que no. N'hem conegut molts. Pues Fermín tampoc puc dir molt, va jugar el que va jugar, ve d'una lesió, molt content, bueno, jo crec que Fermín també, l'únic que vaig veure és que venint d'una lesió tampoc cal anar com un boig amb un resultat tan favorable. Crec que Fermín l'han de calmar, si no hi ha coses per xutar-los als esportistes perquè es calmin una mica, potser aniria bé fumar canutos, no ho sé, però Fermín baixarà revolucions, tio, estem guanyant bé, tampoc cal anar, ja sé que t'has de fer un hueco, però fes-te el hueco, al final faràs el hueco a la puta cama, tio, i tornaràs a estar lesionat, pensa amb el cap, col·lega, que vaya tela que t'ho hagi de dir jo. Pau Víctor, és del grup de la infància del Covarsí, seria l'heroi, no? Que se'n recordeu que el Covarsí de l'heroi que ha vingut allà, doncs seria el mateix, el que han vingut un grupet, el que passa que el Covarsí és el que ha triomfat, que ho ha patat, i que l'altre doncs, està per allà, també cau bé, perquè ve de les mateixes males idees del poble, tirar pedres, els gats i etc. Però res. I bueno, Pau Víctor, els minuts que va tenir em van semblar bé, el tio per venir de jugar, el que dic, a primera Flips, la primera de Netflix, primera RFFF d'Espanya, Déu-n'hi-do. No sé si va debutar, sí, no, sí, clar, és que el Barça ve jugar a aquesta merda. Haurien d'estar segona per demostrar-se i batir-se en duelos, però no, clar. Si no jugues allà, estàs jugant al juvenil, o sigui, imagina't.
Pau Víctor, bé, cobrint la posició de Lewandowski, per fi. Ferran Torres, t'havies de lesionar, tio. No sé què et veuen els entrenadors pesats que són, tio, la veritat, Me suden el teu tauró de psicòleg o el que tu vulguis. Ja està bé, jo he sigut molt, d'intentar pensar que potser donaries el d'això, però jo crec que això ha de ser definitiu. Pablo Torre, era un buscado, no? Diguéssim, era un d'aquests que deies de petit que apuntava maneres, que niño más nervioso, aquest se tendrá muchas novias, i després, bueno, un dia un destello, un dia no sé, un dia un altre, però no peta mai del tot. I això seria la discoteca. Per mi, Pablo Torres, se li han de donar més oportunitats, i ho dic des del primer dia. També ho torno a dir, ho dic amb els meus amics, que la turra i us la dono a vosaltres perquè si no em quedaré sense, i més us la donaré després. Però Pablo Torre ho dic des de que vaig veure quan jugava també a les merdes divisions aquestes baixes. Merdes divisions dic que jo jugaria ja de l'infart que m'adona i la patada que em donen, em giren, em foten el coll de bufant de la pota, que no, però amb respecte, però que no és el mateix que jugar a primera. I Pablo Torre és un tio que completa el primer dia. No sé la cocaïna que es fot, o les festes que es pega, o les ties que es folla, o el que estigui fotent, però no entenc per què no juga més. No sé per què el vam cedir, sí que entenc que el vam cedir, però tampoc perquè no va jugar a Girona, però si és un tio molt vàlid, si és un tio molt bo. I jo me'n recordo això, que quan jugava al Racing i estaven allà per pujar, hòstia, me'n recordo un par de passes que dius, hòstia, quines filtrades més guapes, que bé, tal. Pues no el fan més oportunitats, ha de jugar poc, però mira, 2 gols i en porta 3 a la Lliga, no em sembla tan malament. Doneu-li més oportunitats a Pablo Torre, M'enfadaré, jo crec que Pablo Torres mereix jugar una mica més. Allà al mig camp s'han repartit opcions. Frenkie de Jong, ara on el fiquem? Frenkie de Jong, xaval, ja pots buscar el pa. Perquè si Hansi Flick fa meritocràcia com s'ha de fer i la segueix fent, jugaràs poc, xaval, Jugaràs poc. El que passa que t'hem de fer jugar perquè si no no valdràs ni un euro i en cobres molts. Que l'altre dia veure una entrevista que deia jo no cobro tanto, ¿Os pensáis que cobro mucho? 36 milions et semblen pocs? Venga, hombre! Compro tanto! Vés-te'n a cobrar tanto un altre lloc, fill de puta! Ala, desmonetitzat, és igual. Penjo igual, Gavi, el que puja al pòdium de tota la vida, d'allà, de l'Sputi Club, el que es tira tot pel cap, es veu la ronda de Chupito sense avançar-s'ho, vomita, inclús li venen les noies perquè vomita, però és que cau bé. Veure quines ovacions li han fotut a Gavi només entrar. No l'he vist, no m'he donat compte en cap moment. Bueno, és un moment que ha tirat un tiro terra, no sé què han xocat ja, que hi haurà el xoquet, tio aquest. A mi el dia que el vaig veure tirant-se de cap així, com una bèstia, no sé si contra un jugador de l'Atlètic de Bilbao, que dius, no et veu, xuta i el teu cap se'n va a la porteria, que ho dubto potser perquè aquest tio tenia cap de ferro. No ho sé, a mi em sembla un ídol. També em costarà sentar molta gent al mig del camp, és que està funcionant molt bé, és molt difícil, la veritat. Però tenim a Hansi Flick, xavals, fins aquí són tots els que he posat. No sé si ha molat, si no, si és una fumada meva del cap, però bueno, m'ha semblat bona idea. Sputi Club, fa gràcia, no? Spotify, que no? Sputi Club. En fin, és el primer vídeo, em sap greu, serà així, i el següent potser serà millor, potser serà pitjor, però serà contra el Bayern. Intentaré fer una prèvia y un postpartit. Y contra el Madrid, pues lo mismo. Y contra el otro, pues lo mismo. I aquí ens tindrem. I insisteixo, qualsevol cosa als comentaris que vulgueu que comenti, si la sé bé i si no, guai, i si no busquem i si ens riem. I també la història és que faré, no diré directes, però molts vídeos també utilitzant la pantalla, o sigui que es podrà veure la pantalla, i també algun directe que altre, que passa que el directe està 4 hores així, em fot molt de pal. En fin, primer vídeo, m'arranco el cap amb els auriculars dels collons. Una abraçada a tothom, us estimo molt, visca el Barça i visca Hansi Flicky.